Sí, jo crec que els que entren de la banqueta ens donen la vida, perquè al final són ells els que guanyen els partits, els que ens donen un plus per aquests últims minuts que estem guanyant els partits, ja s'està veient el que ens estan ajudant. Sí, està clar. Jo crec que tots els partits que ens hem posat en desavantatge en el marcador eren immerescudament, ja que estàvem jugant bé, traient els partits endavant, però bueno, cal recalcar la importància de que quan encaixem un gol no ens venim a baix, sinó que seguim a pel partit, i es va veure quan vam empatar, per exemple, aquesta setmana al camp del València, que l'equip volia més, volia guanyar, no es conformava amb l'empat i al final vam aconseguir guanyar. Sí. No, està clar, a ningú li agrada perdre, al final tots volem guanyar i bueno, durant la temporada hi ha ratxes millors, ratxes pitjors, però bueno, és això, s'ha de deixar treballar, s'ha de deixar fer i al final els resultats acaben arribant. Encara així, estem començant, com qui diu, portem poques jornades i esperem que no vinguin més derrotes i treballarem per això, clar. Sí, la veritat que m'ho demostra cada dia, jo també sempre intento estar al màxim nivell i sempre amb el bé de l'equip, pensant en ajudar i en donar el millor de mi. Sí, jo diria que sí, estic en el millor moment, però mai conforme amb el que faig, sempre volem més i al final, bueno, doncs intentar ajudar l'equip i que això es transformi en bons resultats i en bones sensacions, clar. Sí, estem en alerta total en aquest partit perquè al final no deixa d'estar tot molt apretat, ells només estan 2 punts per sota, sabem de la dificultat del partit, el que ens portaran a duels, a centres laterals i bueno, al final ens hem d'adaptar a totes les situacions que ens requereix cada partit i a partir d'aquí imposar el nostre joc i el nostre domini, clar. No, sí, cada jugada, cada duel, cada pilota dividida, hem d'estar en màxima alerta, sabent que ells dominen aquesta faceta del joc i qualsevol saque de banda, qualsevol córner, qualsevol falta lateral, sabem de la perillositat que tenen i no ens podem relaxar ni un segon.